ha molts nens. Ei, com us dieu, nens i nenes? No tan forts i crieu tant, no podem entendre res. Us heu pensat que tots fan la mateixa cara? Per què serà? Deuen estar esperant algú. Aquí espereu, nois i noies. Les tres persones! És veritat, començarà ara mateix. I jo me'n vaig a veure-les. Jo també. Ostres, i jo? A berenar. Àvia, que podem anar al bosc després de berenar. Ai, nenes, ho sento molt, però me n'he d'anar a comprar un parell de coses que em fan falta. I no vull que hi aneu soles, al bosc us podríeu perdre. I hi anirem demà, entesos? Sí, àvia. I ara, quines cares que feu. Ara bereneu i després, si us ve de gust, aneu a veure el cavall, d'acord? Té raó, el cavall. Quina bona idea. Gràcies, àvia. I no aneu al bosc, sobretot. Sí, àvia. Què us sembla si muntem el cavall i fem un tomb? Em penso que serà molt divertit, oi? Però bé, li haurem de posar les regnes i la sella de muntar. Sabeu com s'ensella un cavall? Primer el deslligarem. Som-hi! Si volem anar a buscar el cavall, haurem d'anar al bosc. I l'àvia ha dit que no volia que hi anéssim. Però quan sàpiga que s'ha escapat el cavall, s'enfadarà més que si sap que hem anat al bosc a buscar-lo. Doncs jo he sentit dir que molts cavalls hi tornen sols a l'estable. Em sembla que no ens queda més remei que anar-lo a buscar al bosc. És l'únic que podem fer, nenes. És el prat que hi ha a l'altra banda del riu. Hem d'arribar fins al pont. Ei, cavall, es pot saber on t'has amagat? Ja pots estalviar saliva, Anna. Encara que et sentís, no t'ho diria. Els animals no parlen. Seria força divertit poder parlar amb els animals, oi? Oh! Els animals no, però les bruixes sí que parlem.
Però què hi feu vosaltres al bosc? Que no us ho ha prohibit la vostra àvia? Oh, bruixa avorrida, és que nosaltres... Vosaltres què? L'heu desobeït i això s'ha de castigar immediatament. I a quin conte ens enviaràs? Aquesta vegada ho haureu d'esbrinar vosaltres mateixes. Oh, però si som al mateix lloc d'abans. Voleu dir que la bruixa avorrida ens ha enviat a cap conte? Potser la bruixa avorrida s'ha fet gran i ja no li funcionen els encanteris. Millor, així podrem buscar el cavall. Encara esteu sense vestir? Que no sabeu que la festa és a les 6? Eh? Oh. On s'has vist? Sembla mentida. Que no us han explicat que les festes hi arriba l'hora convinguda per educació? Festa? Quina festa? No ens ha avisat ningú? Excuses! Afanyeu-vos, que farem tard. Què li deu passar, aquesta? No ho sé, Anna, però et ben prometo que és la primera vegada que parlo amb un senglar. És que som en un conte. Es veu que l'encanteri de la bruixa avorrida sí que ha funcionat. Sí, però en quin conte? No en recordo pas cap amb senglars que parlin. Quina manera de córrer! La senyora Llebres pensa que totes ens agrada córrer tant com a ella. Sabeu quan em va dir que la festa era a les 6 la setmana passada? Nenes, espavileu, que farem tard. Jo de vosaltres m'hi afanyaria. A la senyora Llebre no li agrada que ningú arribi tard a la seva festa. Quina manera de córrer. Les ben enxampades. No saben ni a quin conte les he enviat. Com se'n sortiran? Se'n sortiran com sempre. Tu calla, mussol. Tampoc no recordo cap conte amb tortugues. Un moment, potser és el conte de la tortuga i la llebre. La tortuga i la llebre és una faula i no hi fan cap festa que jo recordi. Voleu fer el favor de deixar-lo estar? Home, nosaltres ens hem posat a 21 botons per anar a la festa i ell encara du la roba d'estar per casa. No hi ha dret. Ja n'hi ha prou, ja n'hi ha prou. Ostres, per culpa seva arribarem tard i ens quedarem sense pastís. Tot per culpa seva. Ai, vine, té, posa't aquest llacet i anem a la festa. Si no hi vol anar, que es quedi a casa, però nosaltres no volem fer tard. Què us passa? El que els passa sempre, que no paren de discutir. Però per què? Com que té les plomes d'un altre color i és diferent de les altres, és molt vergonyós si no vol anar enlloc. De debò, no sé què fer. Què em diu ara? Però si és maquíssim. Jo també l'hi trobo. Però mira, al bosc li diuen... La neguit lleig! Ja sé a quin conte ens ha enviat la bruixa avorrida! Sí, esclar! Ja ho han descobert! Mira que en són de llestes les tres bessones. Però que es preparin, pobretes, perquè els penso complicar bastant la vida. Però vosaltres qui sou, filletes? Som l'Anna, l'Helena i la Teresa, encantada. Molt de gust, boniques. Jo sóc la senyora Ànec. I aquests són els meus quatre fills. Em permet, senyora Ànec? Mira, aquest llacet vermell fa joc amb el color de les teves plomes. Quedarà fantàstic, ja ho veuràs, emprova-te'l. Ja està. Ostres, t'afavoreix molt! Si no li fa res, senyora Ànec, nosaltres l'acompanyarem a la festa. Ai, gràcies, filletes. No sabeu com us ho agraeixo. A més, perquè ronden uns homes molt malvats que s'enduen els nostres fills i els tanquen en gàbies. Hi ha gent molt dolenta. Sí, ves per on, que interessant. Doncs jo no ho trobo gens interessant, això d'engabiar animals. Oh. Thank you.
uns homes que tanquen els animalets en gàbies? Quina gent més dolenta! Em fan por! Sí, són molt perillosos! Mira, fixa't com hi hem d'anar! Per camins secrets i esborrant les petjades perquè no ens puguin seguir! El lloc on es fa la festa també és secret. La vida al bosc és molt dura. Un lloc secret? Ah, cada vegada és més interessant tot plegat. Cada vegada és més interessant tot plegat. M'ofendré d'allò més si arriben tard. Falta un minut. Quina festa més agradable, senyora Llebre. Espero que la família Ànec no se la perdi. És clar que amb el problema que tenen. I tant! És tot un problema que et surti un fill tan estrambòtic. Però jo no puc deixar de celebrar festes perquè la senyora Ànec tingui un fill tan lleig. Sí, és clar que nosaltres a casa tenim la sort de no patir aquest problema. Fixi-s'hi, ja són aquí. Oh, quina alegria, senyora Ànec! Que macos que són els seus fills! I ell, pobrissó, sempre tan tímid. Quin greu! Hi ha animalets que no encaixen enlloc. Em sembla que hi ha moltes coses que no hi encaixen aquí. Potser massa. Els hauria de caure la cara de vergonya de tractar així el pobre neguet. Racistes més que racistes? Anem, noies! No sé per què se'n riuen de mi i em diuen la noiet lleig. Seré diferent. Què estàs dient? Ser diferent no és inconvenient. La gràcia està precisament en unir les notes de diferent to per fer junts una cançó. No és veritat. M'heu enganyat. Vosaltres sou iguals. Iguals que tu, però diferents. Escolta, a veure si ho entens. No hi ha llum sense foscor, ni quietud sense moviment. No hi haurà silenci si no hi ha raó. Tots són diferents de tots, idènticament diferents. Si vosaltres ho dieu... Són aquestes bessones? No recordo pas haver-les convidat. Aquells homes tan dolents ens han descobert i s'han endut els nostres fills. Ha estat per culpa seva, senyora Ànec, per arribar tan tard. Segur que els engabiadors l'han seguit. No digui ximpleria, senyora Llebre. He esborrat les petjades, com sempre. Han estat elles. Parin el carro, senyores. Una mica de calma, sisplau. Que es pensen que hauríem tornat si haguéssim estat nosaltres? Em sembla que ja sé qui ha estat. Em fa l'efecte que avui m'he passat un pèl.
Ja t'ho he dit, que no fessis tractes amb persones que engavien animals. Aquesta gent tan cruel és capaç de fer qualsevol cosa. Ja veuràs com aquestes tres bessones se'n sortiran. El primer que hem de fer és esbrinar on tenen les gàbies. No ho sap ningú. No ens hi acostem mai al lloc on viuen aquests homes. D'això jo sé on són. Eh? Oh? Tu? Escolta, que ens hi podries portar. Sí. És impossible que una neguet tan d'aquesta manera ens pugui ajudar. Estem perdudes de totes, totes. Quina desgràcia. Potser sí que la neguet sap on són, que potser tenen cap idea millor. Li fa res que ens enduguem el seu fill perquè ens guiï fins on tenen les gàbies els engabiadors? Sí, però aneu amb molt de compte, sisplau. No paciència, senyora. Com volen que aquesta neguet tan lleig sàpiga on viuen els engabiadors? Ara veuran aquestes presumides de què és capaç el meu fill. Has vist què fan ara? Es deixen guiar per una neguet lleig i tímid. Quin desastre! Mira qui parla de desastres. Què vols dir? Ai! Voleu callar d'una vegada? Tenia raó aquella bruixa que ens ha vingut a avisar. Avui sí que n'hem atrapat una colla. Sí, demà agafarem la barca i donem els animals al mercat. Ja n'hi ha prou per avui. Ara hem de descansar. Per entremig dels barrots? Perfecte! Ara hauràs de ser molt valent. Has estat tu, desgraciat? Ara veuràs, atrapem-lo! Para, Elena! Visca el meu germà, que n'és de valent! Visca! Thank you.
Senyora bruixa, m'alegro de veure-la. Oi que tindrà l'amabilitat d'obrir-nos la porta d'aquesta gàbia? Ara no m'atabaleu, que he de reparar l'escombra. Necessito una corda. Caram, d'això sí que sentiu màgia de la bona. Una corda i unes tisores. Justament el que em fa falta. I ara es pot saber què passa. Socors, traieu-me d'aquí! Ens ha salvat! Vista de l'aquest lleig! Ep, no li diguis lleig al meu germà! Ei, que sóc aquí. Ostres, n'hi ha dos! I són idèntics! Dos no, tres! Mireu! Què és tot aquest enrenou? Què hi fa aquí aquest petit signe? Sí, el fill de la senyora Anna, que és un signe, no pas una neguet lleig. I a més, acaba de salvar tots els seus companys. Les seves mares deuen estar molt angoixades, pobres. Ara mateix els portarem amb les seves mares. Ai, fills meus, quina alegria. Nens, em pensava que ja no us tornaria a veure. Esteu bé? El nostre germà ens ha salvat, mama. I resulta que no és un ànec, és un cigne. Ja ho deia jo, que aquesta negueta era molt especial. Anem cap a casa. Mama, que hi ha pel sopar? Veig que tantes aventures us han fet venir gana. Vejam, doncs de quina planta tenim? Em sembla que ja s'ha acabat el conte, oi? I tant que s'ha acabat, malgrat tot ha estat bastant divertit. Hola, ja sóc aquí. Ostres, l'àvia! Bon dia, i ara com li diem que s'ha escapat el cavall? Hola, nenes. Ja he tornat de comprar. Què us sembla? Us ve de gust anar a passejar pel llac? Sí, sí. Voleu que us llegeixi un conte? Nenes, que no em sentiu? Però què feu ara? Qui saludeu? Pomes grans i elefants de les maduixes. Puc amb un sol gest transformar-te en granota, però la màgia em perd i sovint fico la pota. M'avorreixo tota sola, res del que tinc no em plau. I tampoc no em consola viure amb un mussol babau. Què faria jo sense aquestes destrepes? Divertida. Quan elles hi són, no sóc la bruixa avorrida.